Una suite algaresa és un poema que Salvador Espriu va dedicar al seu amic de joventut, el poeta mallorquí Bartomeu Rosselló Porcel. La primera part de la suite va ser escrita arran d'un viatge d'Espriu a Alguer, l'any 58, on va constatar la pervivència del català. En aquesta escapada a Alguer, Espriu es va sentir fortament emocionat i això ho confirma la manera com explica al seu amic el que està veient en aquell moment d'escriure. Són versos de només de 3 síl·labes. I diu així: Estimat Rosselló, si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant a l'Alguer, i senties amb mi com és viu i arrelat i tan clara que és nostre parlar català de l'Alguer. Come diu el teu nom i somriu la ciutat de l'Alguer. Estimat Rosselló, si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant a l'Alguer, a l'Alguer. I senties amb mi com és viu i arrelat aquest nostre parlar català de l'Alguer, de l'Alguer. Come diu el teu nom i somriu la ciutat de l'Alguer, allunyat amic meu, que ara ets al xiprers, a l'indret on comencem a obrir el record i el valer, el camí que et va ser sempre car el camí de la mar de l'Alguer, de la mar de l'Alguer. Estimat Rosselló, estimat Rosselló, estimat Rosselló,
de l'Alguer, allunyat de mi qui veu, que la ets a xiprets,